perquè no hi hagi conformisme, perquè hi hagi ganes, voluntat i canviar la realitat. Jo sé que avui hi ha gent desensitada i desencoratjada, perquè el que veuen és que un que es va reclamar d'esquerres, un que va apel·lar al vot de l'esquerra per derrotar la dreta, en Rodríguez Zapatero, aquells vots se'ls està utilitzant per desmantellar l'estat del benestar. I això desencoratja, és cert. Però jo crec que davant d'aquesta situació, a molta gent d'esquerres li hem de dir que no s'ha de quedar a casa. És veritat que venen a pels drets dels treballadors, com venen a pels drets dels pensionistes, com venen a passar olímpicament del medi ambient, com venen a no exigir res a les entitats financeres ni fer que hi hagi una fiscalitat més justa, més equitativa. És veritat que estan en aquest plan, però quan estan en aquest plan, els valors de la dreta, encara que els defensi en Rodríguez Zapatero, el que cal és plantar-se. I nosaltres el que plantegem és que aquestes primeres eleccions en un context de crisi, les catalanes són les primeres eleccions en plena època de crisi. El que proposem és que la gent d'esquerres es planti, que no es resigni. I el més urgent serà fer entendre que aquest país no s'ha de resignar. I tindrem el 29 de setembre i tindrem el 28 de novembre per fer-ho. Dues oportunitats claus, fonamentals, històriques, en un moment històric d'ofensiva dels valors de la dreta, però en un moment on la gent d'esquerres s'ha d'aixecar i ha de dir prou, i ha de dir que per aquí no.